La Maria està obert? No. O si no, agafo un tallet. Amb la calor, si tens més calor, podries menjar. Pots obrir una mica? Que té calor. Sí, hola, bona tarda. Bona tarda. Estem aquí per fer, primer, agrair a la Diputació la sessió d'aquest espai meravellós que tenim aquí a Canet, i després per fer un acte sobre el Consolat de Mar. El Consolat de Mar és una institució 100% catalana que ha fet 650 anys i que ha tingut una vigència que es podria dir de més de 700 anys. Actualment diguem que està una mica fora de joc, no? Podeu dir-ho així? I tant. Quan hi ha una eminència al costat referent a un tema, s'ha d'anar al tanto amb el que es diu i em tiraré alguna llicència i després ell que ho aclareixi. Estem parlant de globalització, però possiblement, si parléssim de globalització amb el que suposa, doncs s'hauria de posar al davant el Consell de Cent. Perdó, el Consell de Cent. El Consolat de Mar. El Consell de Cent, molta gent el que volia dir és que amb el tema del coneixement d'institucions, doncs, Consell de Cent, antigues diputacions, el Consolat de Mar, doncs, degut a la situació que tenim en aquest país, doncs van quedar diluïdes o simplement van quedar anul·lades. I les coneixem d'anomenada, que diuen sí, el Consell de Cent de Barcelona, el Consolat de Mar, que sabeu que tenim per allà les drassanes, però poca cosa més. Avui en Jordi Domingo es farà una exposició per veure la importància que tenia i la que podria arribar a tenir. Abans de res també us demanaria que si teniu el mòbil mireu que estigui en mode avió o que el pugueu aturar per tal d'evitar interferències en el sistema inelàmbric i interrupcions. Us deixo amb en Jordi Domingo. Jordi Domingo, que és ex-cònsol major del Consolat de Mar de Barcelona. Bé, moltíssimes gràcies. Gràcies per convidar-me. Per mi és un plaer sempre... perdoneu. Sí, ja està. Ja està, no? Ara sí, Ara em sentiu millor i no cal que cridi. Bé, deia que moltíssimes gràcies. Gràcies per convidar-me. Per mi sempre és un autèntic plaer ser al Maresme perquè m'hi sento molt familiaritzat i molt amic del Maresme i, per tant, per mi sempre que em conviden per aquestes terres, llavors familiars, ja dic, tinc una sentència i, per tant, en tinc molt de carinyo de venir. Escolteu-me, el Consolat de Mar. Avui no vinc a parlar del Consell de la República, vinc a parlar del Consolat de Mar, que ja veureu que m'apassiona i que crec que us hauria d'apassionar tots, perquè és la història del nostre país, són les nostres essències, és allò que hem heretat, allò que vosaltres en sou propietaris perquè en sou hereus, perquè en sou legataris, perquè són els besavis dels vostres besavis són els que van fer tot això. I ens van deixar una joia damunt de la taula. I van dominar el món durant una època. I d'això us n'hauríeu d'enorgullir. Perquè això, precisament això que ara us explicaré, és el que us han volgut amagar. Ens han volgut amagar. Ens han ocultat sistemàticament. Perquè no en fóssim conscients. Perquè no sentíssim res. Ni es mogués un sol pèl de la nostra pell i se'ns posés la pell de gallina. No ho volen, no ho pretenen. I us ho demostraré de com ha anat tot plegat i com va ara precisament el Consolat de Mar, tal com tu insinuaves, que no pinta gaire bé. Mireu, el Consolat de Mar a mi m'agrada manllevar les paraules de dues persones que els vaig sentir parlar del Consolat de Mar abans que jo fos cònsol major del Consolat de Mar. Un va ser el Ramon Tremosa, que va dir, en una conferència que va fer, que el Consolat de Mar era l'aportació més important de Catalunya a la història de la humanitat.
I això és veritat, i us ho demostraré. I l'altre és el Pepe Cebillo, que era la mà dreta del Pasqual Maragall en l'urbanisme olímpic, juntament amb el Morales i tal, que deia dues coses. Una, que el Consolat de Mar és la capçalera geoeconòmica dels territoris de parla catalana, cosa que és veritat, i l'altra, que és el primer exemple de globalització al món, que també és veritat. Per tant, estem davant d'una institució extraordinària. Una institució que quan a mi em venien a veure gent de fora, gent o jo parlava amb ells, gent que eren coneixedors del dret marítim internacional i del que això comporta, i ara després us explicaré què vol dir això, doncs se'ls posava la pell de gallina i deia, escolti, vostès encara existeixen? Doncs sí, encara existim. Ostres, és que això que vostès tenen, aquest Consolat de Mar, és allò que hem begut tot el món de l'essència i de les arrels d'aquesta institució. Tot allò que jo he investigat, que he treballat, que he modificat conjuntament amb altres membres de la comunitat internacional, etc., que hem treballat per desenvolupar tot el comerç, tot el transport marítim, el transport terrestre, el transport aeri, tot això que hem fet durant segles, les arrels profundes, són el Consolat de Mar de Barcelona. I això els emocionava, i també m'emocionava a mi. Però això és absolutament cert. I per què ens consideren, per què ens tenen tanta admiració? Per què ens reverencien? Jo sempre dic que fan la mateixa reverència que quan nosaltres parlem de Fleming. Nosaltres quan parlem de Fleming tant ens fa que sigui un bon home, un bon marit, un bon germà, un bon pare, ens és igual, ens és completament igual. Si era bona o mala persona. El que ens interessa és que va inventar la penicil·lina. I que va inventar la penicil·lina i va salvar mitja humanitat. I que va erradicar la sífilis, que era la malaltia que causava més mortalitat en aquella època al món. I per això, quan parlem de Fleming, permeteu-me la metàfora, sempre dic el mateix, ens posem drets i saludem, per dir-ho d'alguna manera, perquè la reverenciem. Doncs el món que coneix la temàtica del dret marítim internacional es posa dret i saluda quan es parla del Consolat de Mar. No en tingueu cap mena de dubte. I per què ens reverencia? Per què ens saluda? Per què ens venera? Doncs mireu, entre altres coses, perquè va ser el bressol del dret marítim internacional. Això és reconegut avui a tot el món. Però va ser uns anys, al segle XIX, que es discutia si havien sigut primer els francesos o els italians. Al final, ara ja, l'Acadèmia Internacional reconeix que el bressol del dret marítim internacional és el Consolat de Mar de Barcelona. I això què vol dir? Però el dret marítim, esclar, nosaltres diem, el dret marítim què és? El dret marítim ja ho diu la paraula. És el transport marítim, transport per mar, que era en definitiva el transport més eficient. Encara avui, la major part, el 90% de la mercaderia que viatja d'un pol a l'altre de la Terra, viatja per mar, normalment. I a l'edat mitjana, només cal que us imagineu si era més fàcil anar des de Barcelona a Constantinoble, l'actual Istanbul, si era més fàcil anar-hi en vaixell o anar-hi per terra, travessant tota Europa per terra. Sabien que no hagués arribat ningú. En canvi, per mar era relativament senzill fer el trànsit de Barcelona a Istanbul. Doncs el dret marítim internacional, encara que se li digui dret marítim perquè es refereix a la navegació i va néixer a través del dret de la navegació a transportar mercaderia, etc., després es va estendre la seva influència al dret terrestre, o millor dit, al transport terrestre, quan Martí l'Humà dona el privilegi que es tenia de la regulació del que havia fet el Consolat de Mar per tota la regulació del
dret marítim va dir, doncs bé, tot això que és reconegut a nivell del món, etc., el món conegut, doncs ho permeto que també es faci en el dret terrestre. I després, amb els anys, i a l'època ja moderna, va passar al dret aeronàutic, perquè en definitiva tot el que és transport de mercaderia neix, insisteixo, de Llausó. I en aquell moment, el part del que ara us explicaré del que va fer el Consolat de Mar, en aquell moment també hi va haver l'Eiximenis que va fer les rutes nord a sud d'Europa entre el que era el Consolat de Mar i els mercaders del nord, que en definitiva també es van agrupar, encara no recordo el nom de la Lliga... La Lliga Hanseàtica. És possible, diguem que sí, tens tota la raó, doncs es va propiciar, ell, que era un monjo i era un poeta i un escriptor, va propiciar, era català, i va propiciar les rutes més estables per transportar per terra les mercaderies per evitar que es malmetessin durant el camí. I va estudiar les rutes que... Per tant, eren una autèntica potència des d'aquest punt de vista. Però què va fer més el Consolat de Mar? El Consolat de Mar va fer el primer Codi de Comerç Internacional. El primer Codi de Comerç Internacional, que és el llibre del Consolat de Mar. I això ho va fer a partir de recopilar el bo i millor de cada port. El bo i millor d'allà on anaven i d'on eren. Van començar per les ordenances de Barcelona i les costums de Tortosa, van fer a partir d'aquí la regulació i a partir d'aquí tots els viatges que feien a Alexandria, a Venècia, a Gènova, a Malta, a tot el nord del Magreb, etc., van anar recopilant coses que podien ser interessants pel dret de la navegació. I si us mireu el llibre del Consolat de Mar, és extraordinàriament exhaustiu. Extraordinàriament exhaustiu perquè tracta no tan sols de la navegació i dels drets i deures de la navegació, sinó que parla de les assegurances, parla de l'estima de la mercaderia, parla de com s'ha d'actuar davant dels corsaris, si les mercaderies es malmeten, quines responsabilitats hi ha. Parla de l'obligació que el senyor de la nau, que era el capità del vaixell, portés un gat, perquè si no portava un gat al vaixell i les gates malmedien alguna mercaderia, doncs el responsable directe de pagar, les assegurances no se'n feien càrrec i el senyor de la nau havia de pagar el dany ocasionat. I és extraordinàriament exhaustiu. I d'aquesta exhaustivitat a mi m'agrada sempre destacar diverses coses. Una, sobretot i per damunt de tot, el caràcter social del llibre. Jo sempre dic que el llibre, que millor dic que la medicina, que l'enginyeria, que l'arquitectura, tot això ha fet salts gegantins cap endavant. I nosaltres ens sentim orgullosos i va bé de sentir-se'n orgullosos. Quan veus que hi ha gent, aquells biòlegs que de sobte descobreixen, ja no dic l'ADN, això ja és vell, sinó com ara la setmana passada que vaig sortir que havien descobert una sèrie. Tot això és meravellós i tot això són salts per la humanitat endavant, sense cap mena de dubte. Amb l'aspecte social, si mirem el que deia el Consolat de Mar, en el llibre del Consolat de Mar, també podem dir que hem fet salts de cranc extraordinaris. Perquè mireu, per exemple, el llibre del Consolat de Mar, estic parlant del segle XIII, segle XIV. El llibre del Consolat de Mar deia, per exemple, que qualsevol mariner que es posava malalt amb una travessia, doncs si els mercaders que viatjaven allà li demanaven al senyor de la nau que s'havia de substituir aquell mariner, el senyor de la nau tenia l'obligació de portar-lo a un port més proper, deixar-lo allà, pagar-li la meitat del sou i contractar un altre mariner perquè el substituís, el qual li pagava la meitat del sou i els mercaders que havien demanat el canvi havien de pagar l'altra meitat. Però és que si un mariner quedava contractat, per exemple, per anar a Constantinoble i quedar-se allà un temps perquè havia d'esperar els de la ruta de la seda perquè havien de portar sedes, tés o el que sigui cap a Barcelona. I per tant, això duraria, m'ho invento, 3 mesos.
I aquests 3 mesos, també m'ho invento, li deien, doncs mira, tu cobraràs per aquests 3 mesos 5.000 euros, per dir ara una tonteria. Doncs bé, si aquest mariner en sortir de la bocana del port de Barcelona es moria, la vídua havia de cobrar íntegrament els 5.000 euros. Com ara, just com ara. Havia de cobrar íntegrament els 5.000 euros. Si la dona es casava amb un senyor de la nau, que era el capità del vaixell, i en un moment determinat decidia apartar-se d'ell, havia de recuperar íntegrament la dot matrimonial. I aquest dret a recuperar íntegrament la dot matrimonial del senyor de la nau era un dret preferent de la dona sobre els bancs, sobre els mariners, sobre les navieres, sobre qualsevol. Primer cobrava la dona, també com ara. Si una naviera feia un mal negoci, en el sentit que feia una expedició i resultava que una tempesta doncs havien de tirar per la borda, això estava regulat al llibre del consolat, com es tirava per la borda la mercaderia que es portava, quin ordre es havia de seguir, etc. Si havia de tirar per la borda, o bé els corsaris venien i els hi prenien, o havien anat a Alexandria i no havien fet el negoci que pretenien, etc. I per tant, la naviera no podia pagar els mariners en tornar. El llibre del Consolat de Mar li ordenava que demanés un préstec per pagar els mariners i li donava un període de temps prudencial per obtenir el préstec. Fos de la banca, dels usurers, de qui fos, però havia de tenir un préstec. Si no reeixia en l'obtenció d'aquest préstec, el llibre del Consolat de Mar li obligava a vendre la nau i pagar els mariners. També com ara. Per tant, hi havia una sèrie, i aquí podríem continuar, una sèrie de drets regulats en el llibre del Consolat de Mar, regulat per catalans, regulats pels nostres avantpassats, que establien tot això, que plantejaven tot això. I a mi m'agrada llegir sempre, perquè soc advocat, perquè fa 50 anys que soc advocat, i m'agrada llegir-vos un petit trosset, molt petit, que veia de les costums de Tortosa, però el llibre del Consolat de Mar ho va fer seu i ho va regular com a norma, que té relació amb allò que els advocats han de fer en judici, com han de tractar els litigants, com han d'actuar davant del tribunal i què pot fer el tribunal si no ho fan i el per què. I el text, i ara jo només us recordo una cosa, que això és del segle XIII. Ara, quan jo acabi de llegir això, que ja dic molt curtet, penseu en el segle XXI. Penseu en el segle XXI i penseu en aquest país, que tots ja gairebé som advocats, encara que no tinguem la llicenciatura, perquè ens han ensenyat en els últims anys a mirar d'entendre, que això és incomprensible, el que el Tribunal Suprem i altres tribunals del país han dient, retorçant absolutament el que és un autèntic dret. Per tant, només us demano que després de llegir això penseu en els vostres contemporanis i penseu en el que deien en aquella època. Els advocats, diu el llibre, han de ser cortesos i al·legar de manera amable, i no han de ser escarnidors, ni baralladors, ni amenaçadors, perquè podria minvar la seva fama i el jutge els podria fer fora del judici i castigar-los d'acord amb la llei. I ara ve l'important. Per què els podia castigar d'acord amb la llei? Per què perdrien la seva fama i el jutge els castigaria i els faria fora del judici si actuaven d'aquesta manera? Diu, per tal com en judici, tothom ha d'estar assegurat i el seu dret ha de ser atès i no amenaçat, ni escarnit, ni ser objecte de befa,
ja que per tals coses algú perd el seu dret i es desconcerta i per por no demana allò a què té dret, la qual cosa és contra Déu i contra els homes. Segle XIII. Això és el que els nostres besavis de besavis van fer. Això és el que escrivien. Això és el que promulgaven. Això és el que aplicaven. I aquest llibre del Consolat de Mar, que és el primer codi de comerç internacional, quant temps va estar vigent? Quant temps va estar vigent? Un any? 10, 15, 20? Un segle? No. Va estar vigent fins que arriba Napoleó al segle XIX, que llavors comença el període de codificació. Per tant, a tot el món conegut s'aplicava el llibre del Consolat de Mar, escrit en català, que després va ser traduït a múltiples llengües, però inicialment escrit en català, i s'aplicava arreu del món conegut. I he dit Napoleó, he dit el segle XIX, cert, però no podem oblidar una cosa. El 1908, en ple segle XX, que això els vostres pares ja vivien en el 1908, encara hi ha sentències als Estats Units que desestimen pretensions per no estar regulades en el llibre del Consolat de Mar de Barcelona. Perquè us adoneu de la magnitud, de la importància, de la transcendència, del fet espectacular que els nostres avantpassats van aconseguir. No endebades aquella llegenda de Roger de Llúria que deia, que es diu que deia, que en la seva època tots els peixos duien la bandera catalana. És evident que és una llegenda, no cal ni dir-ho, però demostra el que era, demostra el que va ser durant llargs segles, quan Catalunya va dominar des d'aquest punt de vista la Mediterrània i va dominar el món. Perquè va tenir 80 consolats, de fet 78 consolats arreu de la Mediterrània i 120 al món. I en aquests consolats només s'aplicava la llei de la corona de Catalunya i Aragó. Només s'aplicava el dret del llibre del Consolat de Mar. Exclusivament. Inicialment havien començat a ser una mena d'atris que es guardava la mercaderia. Però posteriorment es va crear ja un petit poblat en el que d'alguna manera hi havia tothom. Hi havia des de l'església, passant per l'escrivà que era el notari, passant pels mercaders o navegants que es quedaven allà, passant per el prostíbul i passant pel cònsol. I el cònsol aplicava la llei. I el cònsol aplicava la nostra llei. Fos a Alexandria, fos a Constantinoble, fos a Malta o fos allà on fos. Aplicava la nostra llei. Fins i tot si hi havia un assassinat en el que estigués implicat, diguem-ne, gent d'aquell consolat, d'alguna manera ell era el responsable de jutjar. Sense perjudici que sempre hi havia hagut també algunes vegades conflictes diplomàtics, etc., com hi ha ara, però en definitiva la importància era que ell regulava, o millor dit, més que regulava, aplicava estrictament la llei. Cònsols que inicialment viatjaven només amb el vaixell i impartien justícia i dirimien conflictes dins del vaixell, però que després, insisteixo, es van instal·lar ja en determinats consolats. I consolats, a part d'aquests del Mediterrani, després n'hi va haver a Porto, n'hi va haver a Bruges, n'hi va haver a Londres, n'hi va haver a Mèxic, n'hi va haver a Buenos Aires. És a dir, que la cultura del Consolat de Mar, que va ser l'autèntica diplomàcia, va ser capdavanter en la diplomàcia, del win-win. Si vosaltres aneu al cine, hi ha una església que no sé, mai me recordo de Santa Inés, Santa Maria, ara no recordo ben bé, molt famosa, i allà hi ha un retaule brutal, català. I és regalat pel cònsol Manresa, que va anar allà i s'intercanviaven regals amb la gent d'allà, amb
amb els mercaders, amb les autoritats, que en definitiva permetia establir aquest vincle cultural. Vincle cultural que va ser, insisteixo, empresarial, negociar, de negoci, de comerç, que és el millor vincle que s'estableix sempre amb les societats i amb els grups humans, i que va ser també d'intercanvi cultural, de llengua, etc. Els mariners que no eren catalans, i que es volien incorporar a la flota de la corona, diguem-ho així, amb els mercaders pertanyents a la corona, van inventar un idioma, per dir-ho, una llengua que es deia el sabir. I el sabir era una llengua que, en definitiva, era el català parlat com els indis de les pel·lícules americanes, amb infinitius. Jo pujar al vaixell. Doncs això era el sabir, per dir-ho d'alguna manera. I eren la manera més fàcil d'aprendre allò que dominava en aquell moment el comerç, que era el català. I llavors ells aprenien això per poder-se incorporar com a mariners a qualsevol dels vaixells que anaven. I la flota de Barcelona tenia uns privilegis. Ens podríem estendre moltíssim i la part històrica no m'agradaria allargar més, entre altres perquè jo no soc historiador, soc un advocat. Però tenia molts privilegis donats per Jaume I i perpetuats per Pere III, etc. Que en definitiva, per exemple, quan un vaixell havia d'anar cap a Alexandria o cap a Constantinoble, és a dir, cap a l'Orient, al Mediterrani oriental, estava prohibit que qualsevol altre vaixell que no pertanyés a la flota catalana sortís dels ports de Barcelona, de València, de Mallorca, fins que aquell vaixell no arribava allà, per evitar que li fes competència. I efectivament es mantenia, es guardaven els dies que es preveia que aquell vaixell havia d'arribar i doncs deixaven sortir els altres. Però mentre el vaixell català no hagués passat els dies suficients per arribar a destí, d'aquí no sortia ningú més, que no fos de la flota catalana. Per tant, escolteu-me, això us ha d'enorgullir, per força, perquè això és el que admira la gent. Perquè a més vam fer moltes altres coses. Vam ser dels primers que vam fer el que se'n diu actualment el capital de risc. El capital de risc, els que no hi estigueu familiaritzats ja sabeu que, o sapigueu, que en definitiva és allò que una empresa financera, una empresa a vegades molt vinculades als bancs, etc., que en definitiva faciliten, entren en una empresa, inverteixen en aquella empresa per fer un llançament important i quan ja l'han fet marxen de l'empresa obtenint un benefici important de la seva inversió. Això és el capital de risc. Per tant, ajuden a l'empresari a desenvolupar els seus objectius de futur, fent més gran l'empresa, fent-la més rendible i llavors ells marxen amb una bona teca, la recuperació no tan sols del diner invertit, sinó a més uns beneficis importants. Això, en aquella època, ho feia el Consolat de Mar. El Consolat de Mar, quan un mercader no podia tenir recursos per anar a vendre a Alexandria o a qualsevol altre lloc la seva mercaderia, el Consolat de Mar li finançava i corria el risc. I corria el risc de les tempestes i que es perdés el vaixell, corria el risc dels corsaris que els ataquessin i perdessin tota la mercaderia, corria el risc de qualsevol element que les assegurances cobrien d'una altra manera i llavors, a canvi de cobrir-li aquest risc i que el mercader, per tant, obtingués els recursos que ell volia, la major part del benefici se'l quedava al Consolat de Mar. Això era pur i simple el capital de risc. I per últim, des d'aquest punt de vista històric, vull també recordar una cosa molt important, que és que ara es parla molt, i haureu sentit parlar molt, d'aquest nou paradigma internacional, que hem de fugir dels tribunals de justícia perquè són lents, són ineficaços, són ineficients i que el que cal és treballar amb l'arbitratge, la mediació, la conciliació, el que en diuen ara els MASC,
o els Alternative Dispute Resolution Systems, és a dir, els sistemes alternatius o adequats de resolució de conflictes. És a dir, fora dels tribunals. Jaume I, el rei Jaume I, va dir-li als navegants i comerciants: prescindiu de la jurisdicció del rei, prescindiu de la jurisdicció ordinària i jutgeu-vos vosaltres mateixos d'acord amb els vostres usos i costums. Això és el que avui en dia en diuen arbitratge, mediació, conciliació i tantes altres coses. Jaume I ja ho va dir als catalans. El Jaume I ja ho va dir als navegants i comerciants. Caram, teniu uns usos i costums que s'han convertit en un llibre del Consolat de Mar que s'ha acceptat i admès arreu del món, perquè en el fons tothom reconeixia que el bo i millor de casa seva estava reconegut en aquell llibre. Doncs aprofiteu-ho, prescindiu de la meva jurisdicció, prescindiu de la jurisdicció ordinària i jutgeu-vos vosaltres mateixos sense els tribunals del rei, sense els tribunals de la jurisdicció ordinària i feu-vos vosaltres mateixos d'acord amb els vostres usos i costums. Això és un altre tema que ens n'hem d'enorgullir sense cap mena de dubte. I això és la història. Podria allargar-me molt més, aquí tinc 3 o 4 plans parlant de les confraries i els gremis i com els mestres d'aixa i tota una sèrie de coses de com influïen en tot el tema del Consolat de Mar. Però ens allargaríem i m'han promès un sopar molt bo. I crec que, si volem fer debat, hem de fer debat. No, és broma això, vull dir que no el vol sopar, no és broma, però a mi és igual sopar a les 11. Demà al dinar, això mateix. Per tant, ara podeu comprendre perfectament per què els de fora admiren el Consolat de Mar. Per què els de fora veneren el Consolat de Mar. Per què els de fora ens venen a trucar al Consolat de Mar. I ara us m'agradaria explicar el que jo en dic present, que ja no és present perquè és més passat que present, però ho distingeixo de la part històrica. El present seria la meva època en què vaig ser membre del Consolat i sobretot conservador del Consolat de Mar. I després us explicaré l'incert futur que avui té el Consolat de Mar, dissortadament. Jo entro al Consolat de Mar a l'abril del 20, en plena pandèmia. El 19 hi havia hagut eleccions a la Cambra de Comerç de Barcelona. Penseu que el Consolat de Mar, torno una mica a la història, però ja per tancar-la i després de tocar-se en el debat, si hi ha coses que ja hi tornarem, però quan ve la desfeta del 1714 i quan hi ha el decret de nova planta que aniquila, anorrea les institucions de Catalunya, probablement una de les poques institucions que van quedar salvades teòricament des del punt de vista normatiu va ser el Consolat de Mar de Barcelona i el Consolat de Mar de Mallorca. No les eliminen, el decret de nova planta. Probablement perquè tenia tanta expansió internacional que era molt difícil posar portes al camp i prohibir una cosa que estava tan expansionada. Però no ho sé, com a historiador no ho sé i no ho he estudiat. Faig aquesta mera conjectura. El cert és que, de la mateixa manera que no el van eliminar, el van assassinar civilment, que dic jo. El van assassinar mercantilment. Per què? Perquè no el van expropiar, que en definitiva, quan algú de vostès si han hagut de patir alguna expropiació, saben que poc o molt, al final l'administració té l'obligació de pagar-li uns diners a canvi d'aquell espai per passar la carretera o per fer una escola o pel que sigui. I pagaran més o menys, vostè cobrarà per tenir un justipreu més adequat, però en definitiva la llei diu que així és, que quan s'expropia a un ciutadà un patrimoni que és seu, que li pertany, té el dret a obtenir un justipreu. Ells no els van expropiar, els van expoliar, que és prendre una cosa sense dret a percebre res de res. Els van prendre la casa llotja,
i els hi van prendre tot el que era d'ells. I va quedar en mans de l'exèrcit borbònic, que en definitiva es va fer càrrec de la casa i de tantes altres coses. I només fins al segle XIX, gràcies a un gran personatge, molt coneixedor del Consolat de Mar i molt coneixedor de l'empresariat i de la burgesia d'aquella època, etc., que va fer una mena de crowdfunding i que va obtenir una milionada de l'època dels benestants de Barcelona per comprar a l'estat espanyol, a l'estat borbònic, la casa llotja altra vegada i recuperar-la per les juntes de comerç. Però bé, deixem ara una mica davant de la història, però era, per dir, el Consolat de Mar no va desaparèixer. El Consolat de Mar se li va fer el certificat de defunció definitiu, teòricament definitiu, amb la publicació del Codi de Comerç, que avui encara és vigent, que, si no recordo malament, és de finals del segle XIX, si no recordo malament, em corregirà aquí un advocat de pro que hi ha a la sala, és de finals del segle XIX i que en l'exposició de motius que encara vosaltres podeu llegir avui ara, efectivament diu que per evitar heterogeneïtat, jurisprudència dispersa, etc., s'eliminen els consolats de mar. I efectivament els consolats de mar eren el Consolat de Mar de Barcelona i el Consolat de Mar de Mallorca, essencialment. A mi, ja en les eleccions aquestes el 2019, es presenta en una candidatura auspiciada per l'ANC, que era Eines de País, que tots probablement recordareu. Es fa una gran campanya per activar els autònoms i la petita i mitjana empresa perquè votin a favor d'aquesta candidatura i, efectivament, aquesta candidatura no tots els guanya, sinó arrabassa. Vull dir, pràcticament es fa amb la totalitat del plenari. Llavors, al cap d'uns mesos, ja dic a l'abril del 2020, això s'havia produït el juny del 2019, truca el Joan Canadell, que era el president de la cambra, i em pregunta si jo vull ser cònsol major del Consolat de Mar. En aquell moment jo li dic una cosa que ell reconeix, perquè a vegades ha assistit a alguna conferència com aquesta, i diu, sí, exactament això. Jo li dic textualment, mira, si és perquè em diguin excel·lentíssim i em donis una cadira, no m'interessa absolutament per res. Per res. El cònsol major és excel·lentíssim, cònsol major, per això jo li diria això. Si és perquè em diguin excel·lentíssim i per tenir una cadira, no tinc cap mena d'interès. El país necessita molts esforços, però a mi no m'interessa sí. Ara bé, només hi ha una possibilitat, que tu m'autoritzis a sacsejar la institució i a mirar de recuperar el prestigi que tenia a l'edat mitjana. Cosa que jo no és impossible que faci, manca fins i tot de temps, però sí que podem deixar-la a la via adequada perquè les generacions futures ho puguin aconseguir. Perfecte, doncs vinga, ja està, estupendo i tal i qual. I quan dic, quin pressupost tenim? Diu, 0. Doncs amb 0 es fa 0. És impossible de fer una cosa d'aquestes. Dic, mira, jo, com he fet sempre en casos d'aquests, treballaré gratis et mort. Cap problema. No et cobraré ni sí, mai. Per tant, treballaré gratis. Ara bé, tu m'has de posar un mínim equip, ni que sigui una persona, perquè em porti l'agenda, perquè si no, no farem res. Al final, al cap d'un mes i pico, em va contractar una persona i llavors, esclar, la composició de la situació era que al país ningú sabia què era el Consolat de Mar. Llevat dels 4 personatges estudiosos, amatents a la història, que estimen la història, etc. I aquests sí, aquests ho sabien, ho saben i sempre ho sabran. Però en aquell moment, normalment, des dels polítics fins a molts acadèmics, no en tenien ni idea. Jo mateix, quan vaig anar a la facultat de Dret, a mi del Consolat de Mar me'n van parlar una mica, van fer una pinzellada del que era el Consolat de Mar i amb aquesta pinzellada em vaig quedar. Però realment tot el que he après del Consolat de Mar ho he après després, sent cònsol major del Consolat de Mar i investigant. Però abans en tenia molt poca idea. Per tant, havíem de començar aquesta sacsejada
que era dir, bueno, doncs de moment parlem amb la Generalitat, el Jaume I va dir que la columna vertebral havia de ser l'arbitratge a la mediació, doncs mira, intentem fer convenis amb la Generalitat i amb les cambres de comerç perquè això se'n comenci a parlar. Efectivament, fem una sèrie de convenis amb diferents institucions, convenis que normalment acaben amb un calaix i funcionen bastant malament, tot sigui dit, però es fan. I llavors va començar la recerca de què podíem fer perquè a nivell internacional i nacional unéssim esforços per intentar que això tornés a rebotar. I llavors ens va acudir trobar una fita històrica que ens permetés convèncer la Generalitat perquè allò s'hagués de celebrar. I llavors realment sorgeix els 750 anys. Us haig de confessar, no és veritat. No és ben veritat. És a dir, era veritat, però sobretot de les costums de Tortosa. Nosaltres, els 750 anys, els fèiem una mica més tard. Però vam dir, home, com que les costums de Tortosa han sigut l'origen del llibre del Consolat de Mar i, per tant, del Consolat de Mar, la seva expansió, etc., ho juntem-ho tot, diguem, els 3/4 de mil·lenni i tirem. I la Generalitat ho va admetre. La Generalitat va admetre i va dir, declarem un any de celebració dels 3/4 de mil·lenni del Consolat de Mar i les costums de Tortosa. I, efectivament, això va començar a l'octubre del 23 i es va acabar a l'octubre del 24. En tot aquest període de temps vam fer moltes coses. Es va intentar posar al món una altra vegada el nom. Es va fer des de material didàctic pels instituts i col·legis o les escoles. Es va fer un joc del Consolat de Mar per mòbil. Es va fer una exposició al Museu Marítim que hi van passar-hi 35.000 persones. Es va fer un llibre, que encara hi ha a les botigues, a les llibreries, de la cuina del Consolat de Mar i que, en definitiva, dirigit per una catedràtica de la Universitat de Barcelona, explica com el comerç de la mercaderia del que era els productes agroalimentaris van servir també per aquesta cultura del win-win i després hi ha 3 xefs, un del Principat, una noia de València, una xef valenciana i un xef de les Illes, en què expliquen de l'ordre de 200 receptes derivades de l'època medieval, derivades d'allò que coneixia el Consolat de Mar, les expliquen, fins i tot hi ha filmació d'algunes de com les cuinen i que, en definitiva, es va publicar en aquella època. Es va fer també molts congressos, seminaris, etc., i simposis a nivell universitari especialment. En fi, moltes coses i sobretot se'n va fer dues, una que va ser un documental sobre el Consolat de Mar, que s'ha exposat a molts llocs, tot i que vulgueu vindrem aquí a exposar-lo, també a exhibir-lo. I d'altra banda es va fer també un congrés internacional, que això ja pràcticament va ser la cloenda dels 3/4 de mil·lenni. S'havia fet una altra cloenda, però aquesta ja hi va haver masses boicots, però en definitiva es va fer com a cloenda un congrés internacional que van venir els millors àrbitres i mediadors a nivell internacional. Es va fer allà a la Casa Llotja, va ser un èxit extraordinari i amb això vam tancar una mica l'any. Això ha sigut el present. Durant aquell temps nosaltres vam seguir treballant, perquè evidentment això no podia quedar en aquest cor. I per tant vam establir 3 grans projectes. 3 grans projectes, un que era la constitució d'una càtedra, recuperar una càtedra del Consolat de Mar, que ja havia existit a la Universitat de Barcelona, però aquesta vegada era recuperar la formació d'àrbitres i mediadors internacionals a Barcelona, d'acord amb tots els rectors de les universitats públiques i privades del Principat, del País Valencià, de Mallorca, les Illes i la Catalunya Nord, de la xarxa d'IBES en definitiva. I tot això, la consellera Gemma Geis, que en aquell moment estava entusiasmada amb la idea, es va començar a articular, els rectors van estar-hi tots d'acord. Després va canviar el govern per aquella crisi que va haver entre Junts i Esquerra Republicana.
Llavors el Nadal va dir que s'ho havia d'estudiar, després s'ho va estudiar, va dir que sí, que endavant, que som-hi, però llavors va coincidir amb les eleccions a la cambra i a partir d'aquí això va quedar amb estampai perpetu. I ara en parlarem. Es va fer un altre projecte que estava relacionat amb totes les cambres de comerç de la Mediterrània. I vam aconseguir que 260 cambres de comerç aproximadament de la Mediterrània votessin en sessió d'assemblea, amb l'assemblea, amb el seu comitè executiu i després amb l'assemblea, votessin que Barcelona i el Consolat de Mar fossin els referents de l'arbitratge i la mediació internacional a Europa i que des d'aquest punt de vista ajudessin a la formació d'àrbitres i mediadors a través d'aquest conveni que podíem tenir amb la universitat i que el Consolat de Mar fos el referent, el coordinador referent de tots els tribunals arbitrals i centres de mediació de la Mediterrània i que servís per fer lobby davant de totes les institucions europees i mundials en relació a com havia d'evolucionar el món de l'arbitratge i la mediació. La consellera Victòria Alsina estava entusiasmada amb la idea, després la Serret va dir que també, que li semblava molt bé, que era que Catalunya, que el Consolat de Mar era la millor marca per exportar de Catalunya i per tant li semblava molt bé. Després van venir les eleccions i ha quedat la història marcada. I finalment vam fer un tercer projecte, que era el que jo hi tenia menys esperances, però que realment va ser probablement el que va ser d'una resposta més espectacular, que va ser el relacionat amb la tecnologia i relacionat amb la digitalització del comerç internacional. En aquest camp, això venia a compte d'una anècdota que jo he explicat sempre, que en el moment en què a mi em nomenen el 2020 cònsol major, jo rebo una trucada, quan encara no tenia ningú a les meves ordres, rebo una trucada perquè VilaWeb m'havia fet una entrevista i després me'n va fer d'altres, però m'havia fet una primera entrevista i em truquen una gent i em diuen: vostè és el cònsol major del Consolat de Mar? Dic sí. Dic, doncs el volem venir a veure perquè hi ha un conflicte internacional que l'ONU no el resol i volem que el resolgui el Consolat de Mar. Clar, jo vaig aguantar el riure, per dir-ho d'alguna manera, i molt seriosament li vaig dir: si Nacions Unides no ho resol, difícilment ho resoldrà el Consolat de Mar. Però jo estaré encantat de rebre'ls i de que m'expliquin vostès quina és la història. I efectivament, al cap d'uns dies em venen 4 persones, m'expliquen que són el que en diuen els shippers, que en definitiva és el contrapunt de les navieres, doncs tots els altres sectors, els transitaris, tothom que intervé en el transport de la mercaderia internacional se li diuen els shippers en termes globals. I em venen a veure perquè estan enfrontats amb les navieres, que les navieres fan el que volen amb els containers, que els preus pugen ad infinitum, que a més fan el que en diuen el black sailing. El black sailing no sabia ni què era, vaig dir, què és això? I em van explicar què era, que en definitiva tu contractes el transport d'una mercaderia de Barcelona a Algeciras amb una ruta que de Barcelona a Rotterdam i tu pagues, nolieges el vaixell, pagues l'import, ho pagues tot i la mercaderia quan baixa el vaixell passa per Algeciras, passa d'allà, arriba a Lisboa, arriba a Rotterdam i quan és a Rotterdam et telefonen i diu: miri, la mercaderia que vostè va pagar per Algeciras la té a Rotterdam, vingui-se-la a buscar. Clar, com jo vaig dir, home, però això als tribunals, això és sota cavall i rei per qualsevol advocat. I em va dir: sí, esclar que sí, però això hi ha un oligopoli. Les 3 grans empreses de transport són europees i dominen el mercat, han fet un oligopoli i la Unió Europea i el Parlament Europeu mira cap a una altra banda. I per tant, ens tenen massacrats. Per tant, nosaltres el que volem és que, el Consolat de Mar dicti noves normes, com les va dictar en el passat, 2, que ens reuneixi al voltant d'una taula perquè fa 8 anys que no ens reunim. I vaig dir, doncs miri, jo el de dictar les noves normes en aquests moments no tinc capacitat de fer-ho, però sí que la reunió la podem fer. Jo convocaré. Em vaig convocar, de les navieres només en van venir 2, que ja està bé, però van venir, vam parlar, sabien que no hi havia possibilitat, però d'aquí va sortir una cosa, que és el projecte.
Perquè ens vam adonar tots plegats, perquè jo a més ja havia treballat amb un projecte a Londres que es deia Bolero, que és Bill of Lading, i Bolero, ja no recordo el que volia dir, i ens vam adonar compte que en aquest món la digitalització no existia. És a dir, dels milions de containers que surten cada dia dels ports de tot el món, en aquell moment, a l'any 21 estic parlant aproximadament, digitalitzats, no arribava al 2%. No arribava al 2%. De tal manera que ens vam posar entre cella i cella fer un projecte que digitalitzés el Bill of Lading, que era una de les coses que mai se n'havia sortit la comunitat internacional, i que ho lliguéssim també amb els sistemes de... aquests que van lligats, amb nòduls i que va tot lligat i que no es pot... Blockchain. El blockchain, efectivament. Perdoneu, és que a vegades no me n'ha perdut el blockchain. I amb això, llavors ens vam ajuntar, també gratis et amore, perquè els vaig posar a la taula i vaig dir que vam fer un projecte molt ambiciós a nivell internacional, que no existeix al món, però qui s'atreveixi ens hi posem. I efectivament s'hi va apuntar al Port de Barcelona, s'hi va apuntar la Politècnica, s'hi va apuntar la Facultat de Nàutica, s'hi va apuntar el Banc Sabadell amb una poteta dins i una poteta fora, s'hi va apuntar el Consolat de Mar, per descomptat, i no sé si... i el Centre de Blockchain de Catalunya. S'hi vam apuntar i vam començar a treballar. Jo presidia aquesta comissió, jo no tenia absolutament res, ja us ho podeu imaginar, i per tant jo feia només allò que era d'anar pantetes i això, que m'ho expliqueu, no en tenia gran cosa, llavors soc escèptic, però si vosaltres, anem avançant. I vam arribar en un moment determinat en què, millor dit, jo me'n començo a donar que l'hem endivinada i que hem tocat el moll de l'os, quan un dia jo em trobo, casualment, amb un funcionari de Nacions Unides, jo havia col·laborat amb Nacions Unides amb l'UNCEF, que era el comerç electrònic. Jo havia, a l'inici, quan es havia començat a legislar sobre això, jo havia tingut col·laboracions amb Nacions Unides en l'UNCEF. I em trobo un funcionari que ja estava jubilat, vaig jugar ja és mort, desgraciadament, i ell em diu, ostres, què fas i tal? I m'explica que està jubilat i jo li explico amb tota la passió del món aquest projecte, estem fent això, que això lligarà absolutament, digitalitzarem tot i estarà en blockchain i tot plegat i el Consolat de Mar. I em va mirar amb una cara de llàstima i em va dir, no te'n sortiràs, això que m'estàs explicant és impossible. I esclar, això soc ja una aigua freda extraordinària. I vaig dir, no, per què és impossible? Per la tecnologia? Va dir, no, per la tecnologia tot és possible. Tu pagues un sou a gent preparada i tardaran una setmana o 2 anys, però et donaran un producte que apretaràs un botó i funcionarà. Això segur. I doncs, quin és el problema? Diu, la manca de trust, la manca de confiança. En aquest món no hi ha confiança. I com que no hi ha confiança, això que pretens tu, això és inviable. I vam continuar la reunió, i jo per l'hora del cafè. I llavors em va dir, de tota manera, hi ha 2 possibilitats en el món, només que se'n surtin. Això no ho farà mai Nacions Unides, ja t'ho garanteixo jo que en soc funcionari. Això Nacions Unides té altres problemes, té altres objectius, té altres preocupacions. Això no ho farà mai. Ara bé, ho podria fer una institució que estengui un llençol de confiança per damunt de totes les operacions internacionals. I això només pot ser una institució com la UNESCO, per dir alguna cosa, que ningú l'odia i ningú li posa el dit al dit. O per què no el Consolat de Mar? Perquè, en definitiva, si vosaltres us vau inventar tot aquest món, si us vau inventar el Codi de Comerç Internacional, l'arbitratge i la mediació, el dret marítim internacional, escolta'm, per què no vosaltres, com a mínim, us podeu postular? T'asseguro que si te'n sortissis, que no te'n sortiràs, Barcelona i Catalunya serà un referent mundial durant, no diré segles, però molts i molts anys, perquè això no existeix. I Catalunya pot ser el referent mundial durant molts i molts anys.
La cosa de la conversa, això va ser al desembre, si jo no recordo, això els anys em ballen sempre, no sé si va ser del 21 o 22. A partir d'aquí, què passa? Que jo intento, el 21 devia ser, perquè el 22 jo intento trobar finançament per als 3/4 de mil·lenni. La Generalitat havia finançat una part important de tot això, però jo intento que el sector privat també em financi. Em vaig a veure al Banc de Bilbao, li explico tot el consolat, li explico els projectes, etc. I em diu, no, jo no et dono un duro. Això era el Santander, no et dono un duro, però aquest projecte que tens del Bill of Lading electrònic digitalitzat sí que m'interessa. Vaig dir, bueno, ara no és el moment. Vaig al Bilbao, el Bilbao m'envia a la fundació del Bilbao i passa exactament el mateix. No et dono un duro, però aquest tema sí que m'interessa molt. Vaig dir, home, això ja comença a ser interessant. I llavors em truca el port d'Asdod. Al desembre, el port d'Asdod és el segon port d'Israel. Em truca la presidenta del port d'Asdod i em diu, miri, jo voldria que el director general que vindrà a Barcelona, vull que digui amb vostè per parlar seriosament d'un tema que vostès estan fent. Veu la història, la deixo un moment aquí, torno a enrere uns mesos. Un dia em truca el cònsol d'Israel. El cònsol d'Israel em demana tenir una reunió a la Casa Llotja i efectivament em ve a veure amb una empresa de seguretat. Això abans que jo trobés el funcionari. Em ve a veure i em diu, senyor cònsol major, vostès estan fent això, i jo cada vegada anava obrint els ulls perquè d'aquell assumpte no se'n parlava mai. Ni la cambra tenia informes sobre aquest assumpte. Només el portàvem la gent de la comissió, que evidentment eren tots confidencials, però evidentment ho sabien tot. I quan em van dir que ho sabien tot, els vaig dir sí, és veritat, fem això. Van dir, doncs volem ser socis de vostè. I jo els vaig dir, miri, en aquests moments encara no he obert, encara no ha arribat el moment d'obrir la ronda d'inversors que se'n diu, em prenc nota, ho celebro i quan l'obrim els avisaré. Perfecte, i va quedar així. És que nosaltres els hi posaríem quartos i a més l'empresa aquesta de seguretat que ve amb mi els hi garantiria que ningú podria tenir accés a tot el que estan fent. Perfecte, però ja en parlarem, perquè més o menys jo tampoc decidia, perquè hi havia el Port de Barcelona i altra gent. I ara torno a enllaçar amb el Port d'Asdod. El Port d'Asdod em truca al desembre ja i em diu volem venir de veure per això. Em conviden a un hotel, efectivament anem al Port de Barcelona i va un empresari amb relacions molt fluides a Israel a Catalunya i va un advocat especialista en dret marítim internacional i jo com a cònsol major. Ens reunim i em diu, miri, escolti, nosaltres volem ser socis de vostès. Estem disposats a aportar-hi diners i a aportar-hi tecnologia. El banquer es diu, jo poso 10 milions, al cap de mitja hora ja eren 5, després ja eren 3, després ja era 1, i vaig pensar que acabaré pagant jo, i per tant, això ho hem de frenar d'alguna manera. Però, en definitiva, estaven molt interessats. I a l'hora del cafè, que a vegades quan es concreten les coses, vaig dir, aviam, què passa? I em va dir, no, nosaltres estem molt interessats en ser socis i en participar en aquesta operació. I llavors el banquer salta i em senyala a mi i diu, però vostè, senyor cònsol major, m'ha de garantir, amb fets fefaents, que és capaç la seva institució d'estendre un llençol de confiança per damunt de totes les operacions internacionals. El mateix que havia dit el funcionari de torn. Que jo sospito, i amb això no, així com quan em van dir vostè ha fet tot això, vaig pensar, es pot pensar en Pegasus, en aquell moment jo crec que és una frase que utilitzen l'escena internacional per intentar resoldre un problema que no té resolt. I per què? Perquè això també se'n va repetir després, com ara us explicaré. Bé, en aquell moment la cosa queda, ja en parlarem, ja anirem parlant. Nosaltres a mi se m'assegura que ja hi ha un 90% del producte fet,
i per tant podrem entrar de seguida que fem la primera prova. Asdod es presta a fer la primera prova entre el Port de Barcelona i el Port d'Asdod i programem la possibilitat de fer-ho i ja en parlarem. I arriba la Setmana Santa. A la Setmana Santa rebo una trucada de la multinacional més important del món a nivell de commodities agroalimentari. Són 6 socis, que són els que trafiquen en tot el cafè, el sucre, l'arròs, el blat, la civada, etc., a nivell mundial, amb percentatges del 80 al 90% del comerç internacional. I aquesta empresa que té seu a Ginebra i que la formen 6 grans empreses, ara ja hi ha una 7ª catalana, aquesta empresa em diu, escolti'm, nosaltres hem digitalitzat el Bill of Lading, que ara us explico què és, i li volem ensenyar què hem fet sobre tot això. Jo vaig dir, ostres, doncs ja hem fet tard. Però, evidentment, el Consolat de Mar, que és la marca que podem exportar més important que té Catalunya per exportar, i ha de ser. Per tant, que vinguin i ens ho expliquin. I venen i ens ho expliquen. Ens fan una exposició amb un PowerPoint extraordinari que demostra que s'ha gastat milions i efectivament ho tenen tot digitalitzat. Però amb les explicacions que donen, a mi arrufo el nas. I això no va. I dic, ens els emportem al 7 Portes i ens fotem un bon arròs i un bon cava i traiem l'estrella. I efectivament, ens anem als 7 Portes, ens fem l'arròs, ens fem el cava i era el moment de parlar. I ara abans de parlar us explico un moment què era el Bill of Lading. Què és el Bill of Lading pel que no esteu familiaritzats? El Bill of Lading és la carta d'embarcament de la mercaderia. Vosaltres, quan aneu a Nova York, a Londres o a París, us donen una taxa d'embarcament que us dona dret a seure en una cadira de l'avió, a volar i a arribar. Això és el dret que us dona aquella carta d'embarcament. Que a la tornada n'heu de treure una altra per fer la ruta inversa. Doncs bé, les mercaderies també tenen carta d'embarcament, que és el Bill of Lading. Però, a més, aquesta carta d'embarcament és el títol de propietat de la mercaderia. És a dir, és com si vosaltres anéssiu també amb l'escriptura del vostre pis cada vegada que viatgeu sota l'aixella. És a dir, la propietat. Per tant, propietat i carta d'embarcament. Tot junt i és el Bill of Lading. Aquest Bill of Lading, atès que no està digitalitzat i que fins ara al món ningú havia pogut digitalitzar, per 1000 raons, i ara també us explicaré quina és la situació, doncs aquest Bill of Lading viatjava sempre, jo ho deia gràficament, sota l'aixella del senyor de la nau, del capital de barco, actualment del capital del vaixell. I quan el capital del vaixell arribava a Buenos Aires, o arribava a Tòquio, o arribava a Rotterdam, o arribava a Hamburg, esperava, amb aquella carta d'embarcament i amb el container carregat, esperava que vingués una senyora o un senyor que li digués: aquí tinc els meus documents que acrediten que compleixo a les condicions que marca el Bill of Lading, perquè ja es marquen una sèrie de condicions entre les quals el pagament, per exemple, no? I llavors li dic, escolta, com que jo ja he pagat i tal, i tinc acreditat tot això, llavors el capità ho visionava, si em queixava, li tornava el Bill of Lading i aquella senyora podia anar a despatxar duanes perquè la mercaderia era seva. Això és el Bill of Lading. Doncs bé, aquesta gent, aquests suïssos, ens demostren que tot això ho tenen fet i anem a dinar perquè allò no m'hauria. I llavors, quan estem allà, ens repartim els papers i diem, bueno, escolta, tot això que heu fet és fabulós, és extraordinari. Però, que esteu en un Atzucac? I diuen sí. I aquest Atzucac és el Bill of Lading. Diu sí. I el problema és la manca de confiança. Jo també. Per tant, ja havíem arribat al nucli veritable. I llavors jo els vaig preguntar, bueno, doncs, què voleu del Consolat de Mar? Què preteneu de mi? I la resposta d'aquesta multinacional més important del món va ser, sabent
si la seva institució, que té l'autoritat històrica de 750 anys al darrere i que és respectada arreu del món, pot ser la institució que es tingui llençol de confiança per damunt de totes les operacions internacionals. I jo en aquell moment em vaig tirar a la piscina sense aigua i vaig dir sí, som capaços. El problema és que llavors van haver les eleccions. I malgrat en vam començar a parlar, perquè vam tenir diferents reunions a Ginebra i a Barcelona, això no va tirar endavant. Si més no, en mans del consolat de Mar. Ara, molt recentment, a través d'un cònsol de la meva època, que encara és cònsol, em va dir, escolta, Jordi, ell sempre em diu, pobre, no em diu Jordi, sempre em diu cònsol major. El cònsol major, la feina de l'empremta que vostè va deixar sense extraordinària, pensi que tot allò que va fer del rei, ara hi ha hagut una empresa americana i aquesta empresa que han firmat un conveni d'1,5 milió per fer tot això, etc. Vaig dir, doncs me n'alegro moltíssim, però el consolat de Mar i Catalunya ho ha vist volar. Això és el que es va fer, o el que es va iniciar per posar la via adequada per recuperar el prestigi internacional del Consolat de Mar i de Catalunya al món. Les eleccions van donar el resultat que van donar. A partir d'aquell moment a mi se'm va fer un mobbing absolut, és a dir, se'm va començar a treure l'única persona que treballava amb mi, se'm va començar a impedir-me l'accés al mail, se'm va començar a dir putineries sobre si jo havia malversat 800.000 euros que eren de la Generalitat i que la Generalitat va triar el que es havia de fer i va seleccionar els projectes i va fer una auditoria i va dir que casava perfectament i que aplaudien les orelles de no plegat, però en canvi se'm va voler tirar el màxim de merda al damunt i llavors jo vaig demanar que em cessessin, que em fessin un cessament. I em van dir que no volien cessar-me i vaig haver d'anar a un arbitratge de la Generalitat perquè em cessessin. La Generalitat va intentar que jo no fes un pas enrere i no demanés això, vaig dir no, jo ho vull demanar. Fins i tot vaig fer una carta pública i llavors automàticament em van cessar. Per tant, a mi em van cessar al febrer del 24, si no recordo malament, no del 25, ja, el febrer del 25, del 24, perdoneu, el febrer del 25 ja no, el febrer del 25 ja estava per altres terratenos. El febrer del 25 ja era el president del Consell. Bé, aquesta és la història trista de final, però jo no vull quedar amb lo trist. Nosaltres hem fet una associació d'amics del Consolat de Mar que la Generalitat i que la Cambra ha intentat impedir per terra, mar i aire, s'han impedit el nom d'amics del Consolat de Mar, van dir que això es podia confondre amb el Consolat de Mar, vam dir, doncs mira, amics dels consolats de mar d'arreu del món, no, tampoc, perquè això no sé què. A més els estatuts tampoc els volem acceptar, etc. I això està en un contenciós administratiu, però també i a més no ens van deixar obrir comptes bancaris, hi ha molta gent que sou socis, o alguns que sou socis, que heu subscrit la possibilitat que us carreguin compte, doncs, pensava que la quota era de 10 euros cada any, penso si no recordo, ara parlo de memòria. Els últims 20, doncs 20 euros l'any, i per tant tot això es va bloquejar. Doncs què hem fet? Ens n'hem anat a l'exili, que no hi havia altre remei, i llavors els mateixos estatuts que la Generalitat de Catalunya encara avui nega la seva legalitat i el mateix nom d'amics del Consolat de Mar que deia que no era possible per normativa europea, avui, ja des de fa uns mesos, estan inscrits a França, estan inscrits a la Catalunya Nord, tenim reconegut el caràcter d'associació d'amics del Consolat de Mar amb nom català, tenim reconegut els mateixos estatuts que aquí ens van negar i els tenim allà. I per tant, ara estem en el tràmit d'obrir els comptes bancaris perquè realment es pugui tramitar. Perquè en definitiva el que pretenem és que el Consolat de Mar, bé sigui per via parlamentària, bé sigui per via municipal, bé sigui per la via civil,
bé sigui per la via que es vulgui, recuperi allò que és nostre, allò que és vostre, allò que és l'herència d'un passat gloriós i que algú vol tornar a enterrar. Que quan es van adonar que havien tret un tren d'una cova enterrada 300 i escaig d'anys i vam començar a passejar aquest tren pel nostre país, per Europa i pel món, i se'n van adonar que aquest tren portava com a vagons els anys més gloriosos de la nostra història, van decidir que aquest tren havia de caure amb el penya-segat. I van decidir que es havia de tornar a ocultar sota la terra tota la nostra història, que és vostra, que no ens la pot prendre ningú, que no tenen dret a ocultar-nos-la, que els nostres fills i els nostres nets tenen tot el dret a conèixer-la i tenen tot el dret a enorgullir-se i tenen tot el dret a intentar el mateix que els seus avantpassats van intentar. I això és possible, és factible, només cal que ens ho creguem. I cal que, com deia l'altre dia Cervera, que ens ho creguem i que no reculem i que plantem cara. Això és el que cal. I amb totes les petites coses, des de les més petites fins a les més grans, des d'una institució fins a l'altra, des d'allà on vulgueu fins al Consolat de Mar. I per tant, jo si en aquesta xerrada he aconseguit només que vosaltres us mireu amb una certa estima el vostre passat, amb una certa estima el que van fer els vostres avantpassats, una certa estima en el que tots van fer per la Catalunya del passat, però també per la Catalunya del futur, i que això ens ajudi a tots plegats a creure'ns una mica més les nostres possibilitats i sobretot a fer pujar la nostra autoestima, que a vegades la tenim massa ensorrada, em donaré per molt i molt satisfet. Moltíssimes gràcies. Jordi Domingo, moltes mercès. I ja per acomiadar-nos, simplement m'agradaria ara també felicitar-lo perquè fa poquet, que ara està calent, acaba de sortir del forn, és el president del Consell de la República. Ja en les últimes eleccions que es van fer fa escaig un mes, no? 3 mesos. Doncs fa 3 mesos ja tenim president del Consell de la República i li voldria transmetre la nostra felicitació. Moltes gràcies i ha estat molt enriquidor. Algú vol fer alguna pregunta? Algú vol fer alguna pregunta? Això que ha passat ara a Israel, que han tret el consolat, que diuen que hi ha raons per no dir que no són les que diuen, té alguna cosa a veure? No sé. No, perquè, a veure, el que han tret no és el consolat, sinó és la delegació que tenia la Generalitat a Israel per ajudar els comerciants catalans a fer negocis en allà. Jo amb això l'únic que puc dir, la resposta és no té res a veure. Ara, jo amb això sí que vull dir que hi ha molta hipocresia, perquè Espanya és l'exportador més important d'armament a Israel. I ens dediquem, en lloc de protestar a l'estat espanyol i fer un boicot clar a l'estat espanyol, ha arribat el cas si es vol fer aquesta acció, a l'estat espanyol sobre aquesta política armamentista i intentar que això no es porti a terme i fer un atac frontal al propi estat espanyol, que és el responsable d'això, resulta que ens dediquem a tancar una delegació comercial que ajuda els quatre empresaris catalans que fan negoci arreu del món i entre ells a Israel. Que sí, que podem cadascú pot tenir la seva opinió de dir doncs millor, pitjor, millor, però al final això és matar formigues encanonades i en canvi no anar a l'arrel del problema que el tenim en el propi estat. Una pregunta que s'ha acudit que potser ara fotrem un jardí que no toca i serà una borrada. Si s'hagués estès, quan has tingut aquestes reunions, aquesta manta de confiança que hi havia
navieres s'haguessin posat d'acord, diguem, els transitaris i tots els altres i s'estengués a tot el món, se li podrien parar els cabres en tram. Ostres, comercialment, són temes possibles. A veure, el projecte tenia una envergadura extraordinària, això no cal, crec que no s'escapa, i a mi em va saber molt de greu, no per mi, sinó per la institució i per Catalunya, perquè, esclar, al final és tirar trets al peu del país. I en aquests moments, allò que m'havia dit aquell funcionari de dir sereu el rei del mambo, per dir-ho d'alguna manera, durant segles o durant molts anys al món, era veritat. Els Cincoterms, que són el que fa funcionar Cincoterms són les normes que regulen com es transporta la mercaderia, qui paga què, qui paga el transport, qui paga l'assegurança, etc. Hi ha uns Cincoterms. Aquests Cincoterms, que alguns diuen que també el Consolat de Mar ja havia fet, jo no ho he sabut veure, per tant no ho dic, els francesos i París i la Cambra de Comerç de París els va instaurar internacionalment. Això és un prestigi que té París de tota la vida i l'ha mantingut per sempre més. I ha absorbit una quantitat de negoci brutal, igual que Londres és la seu internacional de les assegurances, i ha absorbit una quantitat de negoci brutal. Nosaltres teníem l'oportunitat, perquè, a veure, l'única institució que hi ha al món de 750 anys d'història i que havia fet tot això la tenim els catalans, no la té ningú més. Ni els russos, ni els americans, ni els indis, ni els japonesos, ningú al món. I per això aquesta gent ens venia a buscar a nosaltres, perquè en aquesta frase que utilitzen a nivell dels fòrums internacionals, necessitem algú que estengui el llençol de confiança per damunt de les operacions internacionals, que és en definitiva estar al decí de la melé i posar el segell del Consolat de Mar, que podia valdre X euros, però per cada mercaderia que surt, de milions de mercaderia que surt al món, imagineu la milionada que podia suposar això i el prestigi que podia això suposar pel país, per Barcelona i per Catalunya. Era brutal, brutal. I això ens ha obligat a demanar julions, com el Reinders que em va venir a veure, un emissari em va venir del Reinders per dir-me, escolta, m'heu fet un congrés internacional extraordinari amb la intel·ligència artificial en el camp de l'arbitratge i la mediació, vull fer unes comissions de treball vis a vis entre el teu equip i el nostre per treballar en els propers anys amb la intel·ligència artificial relacionada amb l'arbitratge i la mediació. On va quedar això? A la Iuena. I hem perdut una oportunitat extraordinària. Jo espero que algun dia el país pugui recuperar un altre tipus d'oportunitats. Jo vaig intentar obrir aquestes i ho vaig fer tot el que vaig poder per obrir aquestes. I realment es van obrir. I la prova és que ens van venir a trucar a la porta. No vaig anar jo a buscar la multinacional. No vaig anar jo a buscar Reinders. Venien perquè es començava a parlar seriosament del Consolat de Mar i fèiem coses potents. I això generava una resposta, i generava una interpel·lació, i generava un interès. I això ho hem perdut miserablement. El tram no s'hauria de fer. Bona tarda. Sisplau, el que voldria saber és, a dia d'avui, com se solventa el fet que no hi hagi el Consolat de Mar? És a dir, si hi hagués el Consolat de Mar, sorgiria algun problema que ara tenen irresolt? Perquè, clar, jo veig que estan operant de forma normal, no?, tot el comerç mercant. Sí, el comerç mercant i tant que segueix funcionant. Només faltaria que es paralitzés, no, segueix funcionant. El que passa que els hi falta això, els hi manca això, perquè encara no ho han resolt. Aquesta societat que han fet americans amb els suïssos per intentar-ho fer, ja veurem quin resultat dona. De moment, quan ells em van explicar als 7 portes quin era el problema, em van dir, no, és que nosaltres hem fet això, però no sortim del que se'n diu el nostre cercle propi. El nostre cercle d'amics. Sí, jo sempre poso el mateix exemple. Si en aquesta sala, jo ara dic que cada vegada que ella aixequi el braç tots hi posarem un euro aquí damunt de la taula i tots estem d'acord, doncs mira, n'hem posat els euros. Ara també és evident que si jo surto al mig de la plaça aquí a Canet i dic cada vegada que aquell senyor que hi havia allà aixequi el braç, em
m'enviaran a la merda tots. Què passa? Que llavors ells en el seu propi cercle, aquests que s'han ajuntat 4, 8 o 15, i han dit, bueno, doncs nosaltres utilitzarem aquest bill of lading i donarem per bo que el que diu aquest senyor és correcte, etc. Això els hi funciona entre ells, perquè hi ha un cercle de confiança reduït i que funciona. En el moment en què això es vol exportar a un empresari de Barcelona, a un empresari de Nova York o a un empresari de Buenos Aires, és evident quan claudica tot, col·lapsa tot. Per què? Per la manca de trust, la manca de confiança. I què volien del Consolat de Mar? Al final volien dir que el Consolat de Mar, entre un empresari de Tòquio i un empresari de Nova York, podés dir, el de Nova York li pogués dir, no et preocupis que aquell senyor és solvent perquè jo ho sé. I amb ell li podria dir, el de Tòquio li podria dir, no et preocupis que aquell senyor té la mercaderia que tu has demanat i que tu vols perquè ho sé. I això t'has de mantenir al DC de la Melei. Per això volien una institució, diguem-ne, o DC de la Melei, com tenen els francesos, una institució al màxim aliena a interessos partidistes. Per això la meva gran batalla, i aquí van fallar els nostres, perquè la Cambra de Comerç de Barcelona, quan estava en mans dels independentistes, doncs no ho va saber fer, això també ho haig de reconèixer. O sigui, la culpa ha sigut perdre les eleccions, però hi ha una primera culpa prèvia, un primer pecat original, que jo vaig insistir sempre que es donés autonomia al Consolat de Mar. El Consolat de Mar és, avui i ara, el departament de calces i calçotets, permeteu-me, del Corte Inglés a la Cambra. És a dir, és un departament més. És un departament més, punt. No té personalitat jurídica pròpia. Jo per negociar el món necessitava la personalitat jurídica pròpia. Jo mai vaig dir que pertanyia a la Cambra. Només si m'ho preguntaven obertament, llavors no mentia. Mai vaig mentir ningú. Però quan jo exposava la potència històrica del Consolat, la capacitat del Consolat, etc., jo m'estalviava dir que era de la Cambra, perquè llavors era com dir, no, jo muntarem la Federació Catalana de Futbol del Futbol Club Barcelona. No, escolti, ja. O munta la Federació Catalana de Futbol per tots els clubs de Catalunya, o no em digui que és del Futbol Club Barcelona, perquè llavors ja anem a misses dites. Ja sabem de quina. O la Federació Espanyola de Futbol del Real Madrid. És a dir, no podia anar dient jo soc el Consolat de Mar de la Cambra de Comerç de Barcelona. Per què? I això els deia, no us adoneu que la importància és el Consolat de Mar. Són els 750 anys d'història. És el que va fer i el que pot fer. I això, vosaltres com a Cambra de Comerç de Barcelona, no és millor la de Nova York, és millor la de París, és millor la de Londres. Tenen més força i tenen més voluntat de fer segons què i més capacitat i, per tant, tu no pots competir amb ells. En canvi, el Consolat de Mar, que no el té ni la de Nova York, ni la de Londres, ni la de París, només la tens tu, sigues com els bons empresaris que saben fer el canvi generacional. Ostres, deixa volar el teu fill, deixa'l volar amb autonomia plena i, si convé, manté un cordó umbilical per sortir, per aprofitar-te. Em sembla perfecte, però deixa'l volar. I això no ho van saber entendre. Els hi va fer, jo crec, més enllà de les mesquineses a vegades humanes, el que jo crec que va passar és que van tenir por que el Consolat de Mar tingués més volada que la Cambra de Comerç. I això els hi va fer cunir i els va frenar. I aquí jo crec que es van equivocar. I abans els deia i ara els he tornat a dir, es van equivocar perquè ho havien d'haver fet. I crec que en aquests moments el Consolat de Mar hagués avançat en aquests projectes. Amb independència hagués avançat en aquests projectes. Per això abans he dit jo que jo crec que l'única solució d'això o que el Parlament la recuperi i que en faci una institució oberta, pública, però oberta a la societat civil, amb les universitats, amb l'empresariat, en fi, amb tot obert, però en definitiva depenent del Parlament i d'un pressupost del Parlament, o realment si segueix en mans de la Cambra de Comerç de Barcelona, no hi ha res a parlar. En aquests moments es dediquen exclusivament a intentar fer arbitratge i mediació. Quan ells mateixos paguen al Tribunal Arbitral de Barcelona, que és la competència de l'arbitratge del Consolat. Això no diu. Jo ja havia parlat amb el Tribunal Arbitral de Barcelona de la possibilitat que ells fossin el sector d'arbitratge del propi Consolat de Mar,
amb una visió de futur de llarg termini, no d'avui per demà. En aquest país, desgraciadament, no hi ha visió d'estat, no hi ha perquè no n'hem tingut, i no hi ha aquesta visió, no hi ha ambició en aquest sentit, i tot és, al final, les mesquineses de la petitesa i que ens mirem només allò amb molt poca amplitud de mires. I això és una llàstima, perquè el potencial del país hi és, el potencial del país existeix, i la gent hi és, i som, i podem fer-ho, i som capaços de fer-ho. I per tant ens hem d'unir tots per tirar endavant, perquè si ens dediquem només a això que abans ho comentàvem abans de començar, a les fílies i a les fòbies, estem apanyats perquè perdrem bous, esquelles i el país sencer. Bé, aprofitant que tenim aquí un heroi desconegut, anònim, vine Jordi, vine. Després de tantes penes, una alegria, vine Jordi. L'última estelada que s'ha vist a tot el món és la d'en Jordi, que li va donar a l'Íñigo Martínez del Barça, a la Rua. Home, i tant. Va ser ell el que li va tensar, després de barallar-se amb no sé quants segurates i Mossos d'Esquadra. A la segona intentona va aconseguir atensar-li, que va ser la que l'Íñigo va estar durant 10 minuts, un quart d'hora, onejant i la va veure tot el món. En Jordi. Tot per la causa, encara que només li va deixar que durés 10 minuts, però el tio com un histèric va estar allà brandant l'estada. I una altra cosa, a la nostrada TV3 no ha sortit ni un fotograma del moment. O sigui, ho han amagat completament. És l'autoodi aquest famós que tenim. Les liberalitzacions han sigut... O sigui, aquí tenim un heroi de casolà. Tot per la causa. Moltes gràcies a tothom i donem l'acte per acabat. Que tingueu un bon vestit.